Ens trobem al Pitx Empat Portal del Roc, a Vilanova i la Geltrú, a la comarca del Garraf, on aquests dies s'està jugant la segona prova dels Callaway Series. La jornada del 30 de gener es va haver de suspendre i aplaçar motivat per l'avís de protecció civil per la previsió del fort vent que hi hauria a la zona i la recomanació que es feia als ajuntaments era de prohibir activitats a l'aire lliure. Finalment, la jornada aplaçada es va disputar el passat 6 de febrer amb total normalitat. Callaway ja fa un parell d'anys que va començar a col·laborar amb temes de Pitx Empat, vam començar col·laborant amb l'equip de Badalona durant 2 anys. Llavors aquest any hem decidit anar una mica més enllà i col·laborar amb el rànquing EPA, perquè creiem que és un rànquing que al final té molt d'èxit, ha tingut molt d'èxit, la gent li agrada molt. I nosaltres des de Callaway volem apostar pel Pitx Empat. Les Callaway Series Ranking EPA 2015 és una prova que va començar inicialment l'any passat, era el Ranking EPA, que va tindre molt d'èxit, i aquest any amb la col·laboració de Callaway el que es fa és un circuit de 4 proves que es juga en 4 camps diferents i es crea una classificació acumulada on hi ha classificacions de diferents categories, entre elles Scratch, Handicap i per diferents col·lectius, tant a categoria absoluta, sènior i femení. Es juga en la modalitat EPA, és a dir, en camps d'un recorregut màxim de 1.200 metres, i cada forat com a màxim pot fer 90 metres. Pel que fa al nombre de pals, només es poden fer servir 3 pals. La limitació de pals genera que el jugador hagi de ser més creatiu en el joc i fer una bona elecció prèvia de pals, en funció del tipus de camp. Segons la distància, haurà de fer un cop sencer o 3 quarts de cop. En funció de la precisió i control de cada jugador de les distàncies amb els pals, aconseguirà millors resultats. El fet de portar 2 pals no condiciona massa, perquè les distàncies ja són més reduïdes i amb 2 pals pràcticament pots fer tot el recorregut. A no ser que ja faci dies de vent com avui, que bateixes més, però en principi es fa bé. Quan hi ha vent és molt complicat. Jo crec que a mides amb vent es podrien deixar jugar amb 3 pals, almenys. Pots tenir un pal com de comodí per algun forat que és molt difícil que sigui molt llarg. Les Callaway Series és una que ens fa molta il·lusió, és una que espero que a la gent també del Pitx Empat li agradi, i poder posar els 4 noms als 4 tornejos que hem posat, la veritat és que és una que ens fa molta il·lusió també i que espero que a tothom li agradi molt. Els primers jugadors de les Callaway Series Ranking EPA 2015 jugaran una plaça per a poder participar al Campionat d'Europa individual, que es jugarà a l'agost a Holanda. Un altre al·licient és que els millors jugadors de cada categoria tenen l'opció a guanyar premis en metàl·lic. Home, jo crec que hi ha més participants en el rànquing EPAs que en l'altre. Primera perquè hi ha calés i possiblement perquè les EPAs són més fàcils que llargues, que mides llargues. Pot ser que jugui més gent per això. Principalment perquè juguen els millors jugadors de Catalunya i pots competir contra ells, i un al·licient molt bo també que des de fa ja 2 anys que hi ha diners pels millors classificats. Les Callaway Series és una que ens fa molta il·lusió, és una que espero que a la gent també del Pitx Empat li agradi, i poder posar els 4 noms als 4 tornejos que hem posat, la veritat és que és una que ens fa molta il·lusió també i que espero que a tothom li agradi molt. La Callaway Series Ranking EPA 2015 es pot participar a cada una de les 4 proves individualment, amb la qual es puntua per aquella prova, es té dret als premis propis d'aquella prova i fins i tot al sorteig de material de Callaway per aquella prova, i després hi ha una classificació acumulada on tenim la classificació de les 4 proves, on puntuen les 3 millors d'aquestes 4 proves
sempre en una categoria general i després a categories, les subcategories tant sènior, femení, en hàndicap, en scratch i absolut. Tots els jugadors de cada prova participen també en el sorteig de material Callaway per mitjà d'una rifa al final de cada prova. El material serà entregat en la darrera prova de les sèries. També és important recalcar que nosaltres des de Callaway anar amb la Federació Catalana de Pitch and Putt ha sigut també una garantia de seguretat. Les coses estan fent molt bé i per nosaltres, com a marca multinacional, anar amb vosaltres també ha sigut alguna que ens ha fet decantar per estar segurs de fer aquesta inversió i aquesta col·laboració. Marçal Morer, del Pitch and Putt Franciac, es va imposar davant dels 309 participants amb un gran resultat d'11 pars i 7 birdies, que fa un total de 47 cops. Va fer birdie als forats 4, 6, 8, 12, 15, 16 i 18. En segona posició va quedar el jugador local Felicíssimo Aparicio, amb un cop més i guanyador de la categoria sènior. La tercera posició amb 50 cops va ser per al Marc Lloret, del Pitch and Putt Platja d'Aro. Pel que fa a la classificació acumulada després de la segona prova, encapçala provisionalment la taula en Jordi Serra, del Pitch and Putt Tenis Mora, amb 114 punts, seguit d'en Marçal Morer, amb 112, i en tercera posició el badaloní Manuel Amor, del Pitch and Putt Badalona, amb 102 cops. La propera i penúltima prova de les Callaway Series serà els dies 20, 21 i 22 de febrer al Pitch and Putt Castelló, Empúria Brava.